Sigueu benvinguts a la jornada de Govern Obert i a aquest equipament de la Diputació de Barcelona, l'Espai Francesca Bonmesón. Us agraïm molt sincerament la vostra assistència i també la participació dels nostres ponents experts en aquesta jornada preparada i pensada per ser útil i amb gran valor afegit. Esperem assolir les expectatives de tothom. Tots vosaltres teniu a la carpeta el programa, que consta d'una primera part amb una presentació i la ponència a Marc. Primer de tot hem d'excusar la presidenta de la Diputació de Barcelona, excel·lentíssima senyora Mercè Conesa, que per motius d'agenda d'última hora no podrà ser-hi, i en el seu lloc ens farà la presentació l'il·lustríssim senyor Jaume Siurana, que és el diputat delegat de Presidència, Serveis Generals i Relacions amb la Ciutat de Barcelona. Comptarem també amb taules temàtiques a la segona part, amb la intervenció dels diversos experts i la clausura per la vicepresidenta il·lustríssima senyora Meritxell Budó. Farem una pausa cafè a la terrassa. Això vol dir a la primera planta, que s'hi pot accedir a través de l'ascensor o les escales d'aquí a mà dreta. El temps va molt ajustat, com podreu comprovar en el programa, i per tant intentarem ser àgils i no demorar-nos gaire a la pausa, per tal que les taules tinguin un espai per debat i preguntes dels assistents. Voldríem agrair abans de començar la col·laboració de totes les àrees en aquesta, de la Diputació de Barcelona en aquesta jornada de Govern Obert i especialment en el programa que es desenvolupa de Govern Obert a tota la Diputació de Barcelona. La darrera qüestió pràctica, perdoneu, és aquesta, la carpeta trobareu el wifi d'aquesta jornada amb la contrasenya. Esperem que funcioni amb prou velocitat per tothom i que puguem piular molt. El hashtag és DivaOberta. Finalment, demanaria al senyor Jaume Siurana que prengui la paraula, si us plau, i comencem. Moltes gràcies. Alcaldes, regidors, tècnics, assessors de la Diputació de diversos ajuntaments, en primer lloc, bon dia. Com ho ha fet la Montse? També personalment excusi la presidenta Mercè Conesa i alhora, diguem-ne, remarqui el gran interès que hem tingut des de la Diputació en organitzar aquestes jornades d'un món que és el de l'administració oberta, el concretament el de la Diva Oberta, que ha vingut per quedar-se. Aquest és un àmbit en què les administracions públiques haurem d'adaptar-nos probablement, diguem-ne, de forma més accelerada fins i tot que la desitjada, però que haurem d'adaptar-nos en els propers anys de forma bastant immediata. Mireu, hi ha un dels escriptors catalans contemporanis que menys a mi personalment m'agrada més, que també és articulista de premsa, que es diu Francesc Serés, potser alguns de vosaltres el coneixereu, té un recull de contes preciós publicat per Quaderns Crema que es diu Petits contes russos. En un d'aquests contes explica o cita una frase que s'atribueix a Lenin, tot i que ell diu que no és ben bé de Lenin, sinó que se li atribueix, que diu textualment, la frase diu: la confiança està bé, però està millor el control. La confiança està bé, però està millor el control. Doncs bé, nosaltres som aquí en part per desmentir Lenin. Nosaltres som aquí per dir que no, que l'administració no es pot basar en un sistema que digui la confiança està bé, però és millor el control. Nosaltres hem de pervertir, hem d'invertir aquesta situació i allò que ens ha de guiar també com a administracions, si l'Ajuntament sigui la Diputació, és dir, el control està bé, però és molt millor la confiança. I això, en certa manera, és el que venim a fer aquí. A demostrar, a preparar les nostres organitzacions, a preparar també el conjunt de la ciutadania d'entitats individuals, aquesta autoresponsabilització també de l'ús que es pot fer d'aquella informació que al llarg dels anys o de forma paulatina es va acumulant a les administracions. Per fer això, és a dir, per aconseguir que en la mentalitat de tots nosaltres, que en la mentalitat de totes les organitzacions hi hagi aquesta sensació de que allò que compta
Primer respecte als nostres companys de feina, després respecte als nostres administracions, després respecte als ciutadans. Allò que compta bàsicament o allò sobre el qual hem de posar el focus és la confiança i no el control, ens exigeix lògicament que tots plegats ens adaptem. Ens adaptem culturalment, de mentalitat, però també adaptem els procediments administratius, que adaptem la manera de funcionar. Per fer això, si em permeteu la imatge, diguem-ne, els enemics són poderosos, eh? Allò, el costat fosc de la força, el costat fosc de la força de fer d'aquest objectiu, qui hi ha amb aquest costat fosc de la força? Doncs hi ha la inèrcia, hi ha la rutina, hi ha la mediocritat, també, hi ha l'egoisme, moltes vegades, i en certa manera hi ha una determinada manera de fer les coses que potser podia ser vàlida per una administració fa 10, 15, 20, 30, 40, 50, 100 anys, però com us deia abans, no és vàlid per ara. Som en un món cada vegada més accelerat, un món en què la informació no és patrimoni de ningú, tampoc de les administracions i menys d'aquells que som servidors de les administracions, sigui des de la política o des dels funcionaris. Per tant, aquest esforç que haurem de fer tots plegats no és només un esforç administratiu, que ho és, no és només un esforç d'organigrama, que ho és, no és només un esforç, diguem-ne, dels procediments que hem de seguir, sinó sobretot, sobretot, és un esforç que hem de fer nosaltres cultural. Perquè la ciutadania, la societat, aquest esforç ja l'ha fet. I totes aquelles administracions o totes aquelles organitzacions, siguin partits polítics o clubs de futbol, que no se sàpiguen adaptar a aquesta nova necessitat o aquestes noves peticions de la societat, estan condemnats a quedar en una posició subsidiària o a veure com les seves estructures són anquilosades, rovellades i que cada vegada serviran menys per allò que es van crear. Moltes vegades, i estic segur que molts de vosaltres també us hi trobeu, perquè, insisteixo, sou responsables polítics o sou persones que treballen a l'administració, bàsicament, quan tinc oportunitat de parlar amb gent, jo dic, no, és que l'administració, encara que no ho sembli, es va inventar per fer fàcils les coses i per fer-les bé. Doncs bé, l'equilibri entre fer fàcils les coses, fer-les bé i compartir, diguem-ne, la informació que disposen les administracions, és el repte que, sens dubte, ens haurem d'enfrontar en els propers anys. I per això, el concepte d'administració oberta o de diva oberta. Què fem avui? Doncs avui, en certa manera, fem la festa, no de graduació, però sí la festa d'inici de curs, per entendre'ns, d'una voluntat explícita, marcada, política, que la presidenta de la Diputació va marcar en el seu moment quan va prendre la possessió del càrrec, però també que forma part del pla d'actuació del mandat de la Diputació, que és convertir la Diputació de Barcelona en una administració oberta. Sota aquest concepte, com va passar també a vegades, diguem-ne, quan s'incorporen en l'àmbit públic nous conceptes, com va passar amb el medi ambient, la sostenibilitat, etc., no? El medi ambient era parlar dels parcs naturals i de la gestió de residus. Doncs bé, sota el concepte d'administració oberta també s'hi engloben coses diferents. S'hi engloben des de voluntat de transparència, s'hi engloben temes de bon govern, s'hi inclouen temes de compartir informació, i tot això, aquest paraigua, és el que nosaltres diem diva oberta. I la Diputació de Barcelona, en aquest cas, té dues feines. La primera, internament, adaptar la nostra pròpia organització a ser una administració més clara, més transparent. Tot allò que fem s'ha de poder explicar, s'ha de poder monitoritzar, s'ha de poder seguir. Com ho fem? S'ha de poder fer el què fem, el com ho fem, el per quan ho fem i en quant temps ho fem. El què, el com, per quan i en quant temps ho fem. I tot això és el que el paraigua diu oberta. Aquesta és una qüestió que no depèn només o de l'àrea de presidència, en el cas de la Diputació, o de les regidories de bon govern, que en alguns municipis ja hi comencen a haver, sinó que té una vocació clarament transversal. I per tant, aquesta és una qüestió, diguem-ne, que ha d'amarar tots i cada un dels gestos, tots i cada un de les actituds, totes i cada un dels passos que una administració ha de fer. I per tant, també us convidem des d'aquí, almenys aquesta és la nostra voluntat, que els municipis, les entitats, diguem-ne, participin d'aquesta cultura organitzativa que, sens dubte, és el que se'ns exigirà a tots plegats, diguem-ne, de fet ja se'ns està exigint, però que a molt curt termini ara, diguem-ne, els propers anys s'exigirà. Deia, doncs, que la Diputació té dues feines. La primera, preparar-nos nosaltres internament,
però alhora també ser capaços de fer la feina per la qual la Diputació, en certa manera, és la seva raó de vida, la seva raó d'existència, que és assessorar, ajudar els ajuntaments a fer-ho. És per això que també ens proposem, per exemple, renovar o revisar o afegir nous elements en el catàleg que ofereix la Diputació de Barcelona als municipis perquè hi hagi aquest àmbit també per donar assessorament, per donar ajuts. Aquest és un canvi, insisteixo, que no se soluciona posant una etiqueta de bon govern, una etiqueta de transparència, una etiqueta només d'administració oberta. És un canvi que necessita, com us deia, canvis estructurals importants i canvis estructurals profunds. Us deia abans que tot allò que fem s'ha de poder explicar. S'ha de poder explicar amb les diverses registres, lògicament hi ha un registre tècnic, un registre més polític, per entendre'ns, de grans decisions, hi ha un registre de funcionament, etc. No? I tot això que és una exigència ciutadana, no oblidem, tot això que és una exigència ciutadana, també ho hem de fer per autoconvenciment, perquè estem segurs que també és la manera de ser més eficaços. Compartir la informació... Compartir la informació avui és un fet inevitable i multipliquen per molt l'eficàcia de les actuacions. I aquesta és probablement una de les principals responsabilitats que tenim. Què fem? O què hem fet? O què ens proposem fer? No? Sabeu, bueno, avui ho hem dit, avui comencem aquest inici de curs. Lògicament ja hi ha una feina feta, ja hi ha una feina feta anteriorment que hem anat fent aquests primers mesos, anava a dir, però ja són gairebé 2 anys de mandat de la Diputació, des d'obrir en la pròpia web de la Diputació l'apartat de la DIVA oberta, fins a fer una comunitat de govern obert que ja té al voltant dels 100, de les 100 persones, diguem-ne, que habitualment participen i que se va actualitzant diàriament, que s'ha constituït a la Diputació la Comissió del Bon Govern, Transparència, Govern Obert i Qualitat Institucional de la Diputació, que s'ha aprovat fa relativament poc el Codi de Bon Govern de la Diputació de Barcelona. S'ha fet una enquesta als municipis sobre govern obert, dels quals probablement alguns de vosaltres coneixereu, que està donant o que ha donat uns resultats interessants, que suposo que posteriorment seran més comentats, però que venen a dir la necessitat que tenen, diguem-ne, molts dels municipis de formar els seus tècnics, el seu personal, i a l'hora d'explicar ben bé de cara a la ciutadania quin és l'objectiu d'això. S'han fet proves pilot de vot electrònic, etc. Què farem? Què farem de forma més o menys immediata? Ho hem dit abans, també actualitzarem el catàleg per tal d'oferir serveis als municipis que vagin en aquesta línia. Posarem també en marxa un programa de formació interna a la Diputació de Barcelona i als ajuntaments per temes de govern obert. Posarem també en marxa una eina de participació interna pels treballadors de la casa i farem, perquè també és una demanda que ens demanen els municipis, més proves de vot electrònic. Què volem dir amb això? Doncs escolteu, allò que us deia al començament, que això no és una moda, que això no és una ocurrència fruit de la conjuntura, que això no obeeix, diguem-ne, a veure ara el polític de torn quina paraula o quin concepte no ens posa sobre la taula, sinó que això, com va ser-ho en el seu moment, perdoneu, ara faré un parèntesi, avui ningú dubta que hi ha d'haver una regidoria de cultura o un ministeri de cultura en els nostres municipis. Doncs bé, els ministeris de cultura o les regidories de cultura són un invent relativament recent. A excepció de la Generalitat Republicana, que ja tenia una conselleria de cultura, els ministeris de cultura neixen després de la Segona Guerra Mundial. No hi havia ministeris de cultura enlloc. Estava fusionat amb allò que se'n deia instrucció pública, fusionat amb educació, etc. Doncs bé, la societat en un moment determinat va requerir, va demanar, va exigir doncs, que hi hagués alguna àrea de les administracions que se'n cuidés de la cultura. Avui ningú dubta que en els municipis, a la Diputació, etc., etc., hi ha d'haver una àrea de medi ambient. Doncs això encara és més recent. O sigui, la primera conselleria de medi ambient a l'estat espanyol va ser la conselleria de medi ambient que va ocupar el conseller Vilalta, que deurien ser l'any 88. 88 o 92, ara no ho recordo ben bé, no? I el Ministeri va venir després. I avui ningú dubta que en les regidories, en els governs, hi ha d'haver una àrea de medi ambient. Doncs bé, probablement estem en un moment semblant amb el que estem, amb aquest respecte als temes de govern obert i transparència. És clar que la cultura ha de ser transversal, és clar que el medi ambient ha de ser transversal a totes les àrees de l'Ajuntament, però és evident
que hi ha d'haver algú que se n'ocupi. I en aquest cas, nosaltres creiem que en els propers anys marcarà, sens dubte, que els municipis de les organitzacions hauran de posar un especial focus en aquests temes que us deia avui, de participació, de bon govern i de govern obert. I per això són les jornades. I per tant, permeteu-me que us agraeixi de nou la vostra assistència a tots aquí i que estic segur que aquestes jornades i les que vindran demostraran no només la necessitat imperiosa, sinó la capacitat també de les nostres organitzacions per preparar-nos per aquests reptes. Res més, moltes gràcies per la vostra assistència i espero que tinguem tots una bona jornada.